Avui venim a donar-vos els resultats de la consulta que hem fet sobre la ubicació de les terrasses del passeig del Bon i, si vos pareix, començarem. Bé, anem a veure. En total, en aquesta consulta han votat 15.655 persones. En quant a la primera pregunta, el número de vots totals, com sabeu, la sa primera pregunta era la pregunta obligatòria de vols terrasses al passeig del Born, i la resposta podria ser sí o no, el número total de vots d'aquesta primera pregunta ha estat de 14.723 vots. El sí si ha tret, és a dir, sí si volem terrasses al passeig del Born, ha tret 11.000 vots. 869 vots. I es no ha tret 2854 vots. En el cas de la segona pregunta, en el cas de que hi hagués terrasses o on les voldries ubicades, ha hagut un número total de vots de 11499. L'opció A, que era en el centre, ha obtingut 8410 vots. L'opció B, en el lateral, ha obtingut 2204 vots i l'opció C, que era més indiferent a on estiguin ubicades, ha tingut 885 vots. Com vos he dit abans, ha votat, han votat un, un total de 15.655 persones en aquesta consulta. Hi ha hagut 932 persones que han votat només la segona pregunta, que era la de caràcter voluntari, i no la primera. És per això que aquests 932 vots han estat considerats com a no vàlids. En qualsevol cas, aquests 932 vots que no són vàlids perquè només havien respost a la segona pregunta i no a la primera, no han alterat el resultat final de la votació. És a dir, el número total de vots amb aquests 932 vots que abordem que no eren vàlids, haguessin estat 12.431. Després vos passarem tota aquesta informació perquè la tingueu de primera mà. Per percentatges, eh, és a dir, està clar que ha guanyat l'opció del sí a les terrasses al centre, és a dir, tal com estaven ubicades fins en aquest moment, eh, el percentatge total en quant a les persones que podien votar i que han votat en aquesta consulta ha estat d'un 5,34%. Un 5,34%. És a dir, han votat 15.655 persones i això suposa un 5,34% de les 293.000 que, que sabien que tenien la targeta ciutadana o que se la varen fer i podien votar. I en quant als percentatges de resposta en el sí i en el no, és a dir, a la primera pregunta, el sí ha obtingut un 80,6% i es no ha obtingut un de La primera votació se va produir el dia 9 de desembre, que va ser el dia que van posar en marxa la consulta a les 10 de matí, i la primera votació es va produir a les 10 i 34 segons des de matí. I la darrera pregunta se va respondre el dimecres, dia 16 de desembre, a les 23.59 en 55 segons. És a dir, he hagut molt d'interès en aquesta consulta tant per votar tot d'una com per apurar el temps final de votació. Respecte a les targetes ciutadanes que s'han fet, han fet una comparativa en quant a la setmana de votació del 9 de desembre al 16 de desembre de l'any 2014 respecte a l'any 2015. L'any passat, en aquesta, aquesta setmana, en aquestes dates se van a fer 376 targetes i un guany se n'han fetes 908. És a dir que poden dir que durant aquesta setmana de votació s'han fet aproximadament unes 500 targetes més ciutadanes que poden tenir a veure amb aquesta votació. Però com ja havíem dit a altres ocasions, com la majoria de gent parlaven d'un 80% de possibles votants que ja tenien la targeta ciutadana, aquestes dades ens indiquen que no ha hagut en principi cap tipus d'impediment per procedir en aquesta, en aquesta votació, ja que han estat 500 més les targetes que s'havien fet respecte a l'any passat. En quant a barris, han votat eh, pràcticament tots els barris de ciutat i en el cas del centre més proper en el Passeig del Born, que estaríem parlant dels barris, per exemple, del Puy de Sant Pere, Jaume III, Sant Jotge i el Born, Sant Jaume, Sant Nicolau, Cort i la Seu, en aquest, en aquest nucli han votat 1.404 persones de 15.655. És a dir, en aquesta votació no només ha votat la gent més propera en el Passeig del Bon, sinó que ha estat una votació que ha implicat a molta de gent de, totes, de tota la ciutat, que per nosaltres, òbviament, és una dada molt bona. En quant a l'edat de votació, poden dir que ha votat eh, gent, bé, com sabíeu, aquesta votació se feia a partir dels 18 anys, la franja d'edat que més ha votat ha estat la franja d'edat d'entre 40 i 50 anys. En concret, les persones de 44 anys han estat les que més han votat, ha estat el major nombre de vots, els 44 anys, però de 40 a 50 és el percentatge més gran que tenim de votació i sí que hi ha una cosa que ens agradaria destacar en quant a l'edat i és que hi ha hagut bastant de gent que ha votat eh, gent que té 90 o més anys de fet han tingut un elector o una electora que tenia 100 anys ha votat una persona d'aquesta ciutat en aquesta consulta que té 100 anys. Aquesta és la demostració més clara de que no ha existit cap tipus d'obstacle per procedir a la votació. I també que no hi ha hagut cap incidència greu a l'hora de votar. Se van produir, eh, se van registrar petites incidències perquè molta de gent a l'hora de posar la seva edat s'olvidava de separar els dies, mes i any en les barres. Aquesta era una incidència mínima que en el principi no te permetia votar, però que tot d'una la gent reconeixia el format i eh, posava el format correctament i procedia directament a la votació. De manera que, com vos dic, no hi ha hagut cap tipus de d'incidència greu o d'incidència eh, important en aquest sentit. Um, en quant al cost general de, global d'aquesta consulta, podem dir que aquesta consulta no ha suposat un cost eh, pràcticament per l'Ajuntament de Palma, per, per el consistori, ja que la eh, campanya de mobilització que eh, incitant i animant a la participació de la ciutadania que ha fet aquest consistori estava inclosa a de dins el contracte de publicitat que ja té aquest consistori. És a dir, que hem pogut emprar una part d'aquestes cunyes publicitàries que ja tenim contractades per dedicar-les a la consulta. Si no s'haguessin dedicat a la consulta, òbviament les haguessin dedicat a altres qüestions que també tenim en marxa a l'Ajuntament, de manera que no ens ha suposat un cost adicional. Sí que han tingut a dues persones de les oficines d'atenció a la ciutadania que s'han desplaçat les hores baixes en el casal Solleric, com sabeu, els dies hàbils, de 5 a 8 de l'hora baixa, i això ha suposat eh, el compliment de 37 hores estres entre aquestes dues persones, que aquest Ajuntament compensa per eh, una hora extra treballada, suposa una compensació de 1,75 hores compensades. És a dir, que aquesta gent podrà compensar en dies lliures aquesta, aquesta feina extra que, que han estat fent a aquesta hora baixa. Parlem, com vos dic, de dues, de dues persones. De manera que Uh, com vos dic, no han tingut un sobrecost en quant a la proposició de la consulta, ja que el sistema informàtic, l'aplicació informàtica, és una aplicació en la qual compta l'Ajuntament de Palma i, com vos dic, les campanyes publicitàries han estat uh, incloses dins del contracte que, que ja té aquest Ajuntament, no s'ha hagut de fer una, una despesa nova. Resumint, com sabeu, com veus, com ja heu pogut veure, ha guanyat en aquest cas el sí en el manteniment de les terrasses en el passeig del Born, enmig del passeig del Born. Per nosaltres aquesta, aquests resultats són uns resultats molt positius perquè el fet que hagin votat 15.655 persones, és a dir, un 5%, un 5,34% dels possibles eh, votants en aquesta consulta, suposa per nosaltres una, una fita molt important en quant a la necessitat i la voluntat de participació que té la ciutadania. Tenim aquí la regidora de participació, que ara també ens podrà fer una petita comparativa amb aquest respecte, però quan sabeu, a les altres dues consultes que, que s'han produït en aquest Ajuntament i que s'explicaran també en roda de premsa o posterior, la participació ha estat molt menor que en aquesta i això per nosaltres és molt simptomàtic en quant a la voluntat que té la ciutadania d'intervenir en els assumptes de ciutat, de dir la seva. Per nosaltres, com vos dic, aquest és un resultat molt positiu, molt important, que ens suposa una injecció d'energia i de voluntat de continuar demanant en els nostres veïnats i veïnades per aquells assumptes que els hi puguin ser més propers en quant a la ciutat, això ens anima molt a fer feina en les pròximes consultes que se puguin dur a terme, respecte sempre, com sabeu, a totes aquelles qüestions que sí que siguin consultables, perquè, com sabem, no tot és susceptible de consulta, però aquest consistori està molt content amb aquests resultats. Esperam que la participació en les pròximes consultes vagi pujant cada vegada més. Entenem com han dit sempre, des del primer moment, que aquesta nova manera de fer política pot sorprendre eh, en molts casos o se poden produir situacions on realment la ciutadania encara no estigui acostumada a que els seus governs els hi demanin, a pesar d'haver estat votats jur... eh, legítimament a les urnes, que els governants els hi demanin contínuament per les seves opinions en quant a temes que els hi puguin resultar més propers. Aquest, aquest, és el que nosaltres entenem com a nova política i aquests resultats són molt positius i el que fan és animar-nos molt a continuar fent feina per la participació, animant moltíssim a la nostra ciutadania que continua participant, a donar les gràcies a tota la gent que ha participat, que ha volgut dir la seva, que ha volgut que la seva veu fos escoltada i que a partir d'ara veurà que efectivament aquest consistori vol tenir les portes i les finestres d'aquest Ajuntament obertes de part en part per sentir molt a prop que és tot allò que la ciutadania ens vol dir. Del Departament de Participació sí que estem molt, molt feliços de, del número de persones participants que, que tenim i després també per l'augment de, de targetes ciutadanes que farà que en les pròximes consultes encara hi hagi més possibilitat de participació per part dels ciutadans de Palma. Entenem que aquest 5,34% és un percentatge ja important, que és una, és una mostra que podríem dir per, per la estadística ja contempla com una mostra a base d'una població, per tant estem ja donant un punt de partida molt important a qüestions de ciutat. Um, Només dir també que estem molt contents de que la participació sigui, ha sigut més o menys unitària a tots els barris de Palma, és a dir, que no s'hagi centrat un, únicament en aquells barris que estan tocant de, del Born, sinó que s'ha considerat que és una qüestió plenament de tota aquella gent que viu fora i dintre del centre i després també volem donar moltíssimes gràcies a tota aquella gent que s'ha acostat al Solleric a votar, a les dinamitzadores que han partat les seves hores de flexibilitat per poder fer assistència a tota aquella gent que s'acostava al Solleric, en els tècnics de la casa que han pogut donar eh, resposta a totes les incidències que han anat passant durant aquests dies de votació que s'han anat resolvent d'una manera molt ràpida gràcies a la seva labor quasi, quasi de 24 hores durant aquest temps i bé, esperem que aquest, aquest número Eh, augmenti i que sigui l'inici de no només una consulta ciutadana contínua per part d'aquest Ajuntament buscant eh, el contacte directe amb el ciutadà, eh, no treballant des del despatx, sinó fent una política directa, fent una política eh, comuna, entre tots, sinó que també esperem que això sigui l'inici d'una fermentació de la discussió sobre el model de ciutat, eh, el pensament i la reflexió del ciutadà sobre què volem i quin tipus de ciutat eh, desitgem per, per als palmesans i per, i per les palmesans.